Hola a tots, hola a totes, benvinguts a aquest nou tutorial de Devir TV. Avui us presento Flap Flap, que és aquest joc que tenim aquí, de Martin Nedergaard Andersen. Un joc destinat a jugadors a partir dels 5 anys d'edat. Podeu jugar-hi de 2 a 4 persones i les partides us duraran més o menys 20 minutets. De què va Flap Flap? Doncs bé, vosaltres viatjareu amb la família Lepi de vacances, és estiu, i el vostre jardí estarà ple de papallones. Haureu de ser els més espavilats a l'hora de caçar les papallones més originals, les que coincideixin amb els vostres taulers i les cartes del centre de la taula. Us explico com s'hi juga. Sobre la taula tenim les parts més importants del joc Flap Flap. Es tracta de les cartes de papallones i dels taulells de cada jugador. Cadascun de vosaltres haurà de tenir el seu propi jardí. Ja veureu que hi ha pestanyes que s'articulen i us permetran de buscar aquestes papallones. Doncs bé, una qüestió important. Només farem servir 13 de les cartes de papallona que apareixen dins de la caixa del joc. La resta les aparteu i sortiran en una altra ocasió. Després, què més? Aquestes cartes tenen dues cares. Amb una cara veureu una papallona i amb l'altra en veureu dues. Això el que ens permet és triar el nivell de dificultat de la nostra partida. Per començar, us recomanem que comenceu amb la cara que només apareix una papallona, que serà la que haureu de buscar, i més endavant potser podreu jugar a buscar dues papallones a cadascuna de les cartes. Com funciona, doncs, Flap Flap? Un dels jugadors destapa la primera carta, l'ensenya i la posa al centre de la taula. Ara serà el moment en què tots haureu de buscar al vostre taulell on s'amaga aquesta papallona. Aquesta és verda i rosa, doncs hauríem de buscar, mirar les combinacions i aquí la tenim, verd i rosa. Si sou el primer en detectar-la haureu de dir Flap Flap i si és correcta, aquesta carta us la guardeu com a premi. Què passa si dieu Flap Flap i no és correcta aquesta carta de papallona? Doncs no només no us endureu aquesta carta, sinó que si en teniu alguna haureu de perdre una per haver-vos equivocat. Anirem avançant, anireu traient cartes i quan s'acabin les 13 que hi ha sobre la taula s'haurà acabat la partida. Serà moment de fer el recompte i veure quin dels jugadors ha aconseguit capturar més papallones idèntiques a través d'aquestes cartes. Qui tingui més cartes serà el guanyador. I això és tot. Així funciona una partida de Flap Flap. Esperem que us ho passeu molt bé i ens retrobem al proper tutorial.